Significa molt, significa barbaritat. És el primer any que jugo això i el primer any que estic a la final i tot, i per a mi és un somni, la veritat. Tornar a guanyar la Lliga significaria molt, no? Per a mi ser finalista de la Lliga és molt important, una satisfacció, ja que és la primera vegada que jugo el campionat, és un orgull. Que vull guanyar, i molt nervis, guanyar i molt nervis, no més altra cosa, sola aquesta paraula. Que vinga gent, que estic al trinquet a rebentar, que no pugui cabre gent en ningun puesto, això és el que més fa la pilota. En el meu cap sempre ha estat el voler-la guanyar 2 voltes seguides i 3 i tot sempre que el presente, no? Que siguin unes partides emocionants, boniques, siguin igualades, que no siguin partides ràpides, que la gent pugui disfrutar. Jugant amb els amics, sense donar-me compte, vaig entrar a l'escola, em vaig fer, vull dir, era un xiquet que no sabia ni pegar-li i a dia d'avui estic així perquè és una cosa que m'agrada i sense ella no puc viure. Pues jo vaig treure la pilota un poc així de rebot, no? Perquè jo freqüentava molt el poli del meu poble i no ens deixaven jugar en la raqueta i jo pues, nosaltres entrar a veure si podíem jugar també a raspall i des d'aquest dia vam començar a jugar i el que portava a l'escola em va dir si volia anar a jugar a l'escola de pilota del Moro. Vaig anar al trinquet perquè el meu germà jugava i vaig anar a veure-lo i vaig veure l'ambient i els xiquets i em van entrar ganes de jugar. I a plegar a casa ho vaig comentar amb el meu pare i el pròxim dia em van apuntar. Per a mi la pilota és, pues, consideren la meva feina, és la meva feina. Jo visc d'això i no vull altra cosa. Pues, si hagués de dir com és la pilota per a mi, diria que és perfecta i bonica i preciosa, és el millor que n'hi ha. Per a mi la pilota és amistat. És una nova vida que tinc, és una part en la que he conegut a molta gent i estic molt a gust. Quan hi ha una partida bona, que vaig anar a veure-la, que els agradarà. És molt bonic, no? I sempre ho han dit, el que ve sempre torna a vindre. És honest, és molt humil de la pilota, és de cavallers. Que es viu molta emoció, que es veu molt prop de l'espectacle, que és molt emocionant, que enganxa molt a l'espectador perquè estàs molt prop del terreny de joc, formes part de la partida. I jo crec que l'únic moment que estem un poquet ahí tots els que estem jugant en contra és l'únic moment que fem a males cares. Després entres dins i ja no tens mai enemics de ninguna manera. Crec que la pilota és un dels esports més legals, més nobles, ja que el jugador per ell mateix a vegades fa d'àrbitre i no sé, crec que això és diferent dels altres esports.